ràpidament sobre el tema i després ja farem el model habitual de les taules rodones. En primer lloc, el doctor Dídac Ramírez, rector magnífic de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies a mi, com així tots els que esteu a aquesta taula i tots els presents. Doncs, molt bons amics, Joaquim Boixareu, president del Consell Social de la Universitat Politècnica, el rector Josep Garrell de la Universitat Ramon Llull i el doctor Ferran Casado, professor catedràtic, professor de la Universitat de Barcelona, exdegà de la Facultat d'Economia i Empresa i ja dic, i també gran amic de Gans i vicerectora, estudiants. Benvolguts tots. A veure, fortaleses i debilitats del sistema universitari actual. Fortaleses, bons resultats comparatius a nivell de producció científica, eficiència acadèmica i fins i tot, i molt important, econòmica, que fa que a pitjors condicions de recursos podem, o bé que s'hauria de dir que podíem, aspirar a competir en referents europeus, cosa que, tal com van les coses, potser haurem de parlar en passat, espero que no, i que podrem parlar en termes també de present i futur. D'altra banda, una molt bona valoració social i una qualitat considerable. A més, i ara parlo des del punt de vista de la universitat pública, ja el rector Garrell ja parlarà des del punt de vista de la universitat privada, això ja és molt concret, però la universitat pública permet, a més, l'accés a l'ensenyament superior becat en condicions assumibles a tots els estrats de la població, permet ser que la universitat faci la funció d'ascensor social. La universitat pública també representa en molts casos l'accés massiu a les noves tecnologies d'informació especialitzada i a inicis de carreres investigadores i científiques. La universitat pública també representa en molts casos, com deia abans, un ascensor social en quant que gran part dels estudiants, els seus pares, no tenen avui en dia estudis superiors. I a més ja sabeu que la taxa d'atur entre els universitaris en general es mou a la meitat de la taxa d'atur general de l'estat espanyol, d'Espanya i també de Catalunya. I el salari mitjà d'un titulat universitari augmenta el seu diferencial respecte a la mitjana de l'experiència laboral. Doncs bé, tenim acompanyament, vol dir que no passa res. Aquesta també és una de les característiques de la universitat pública, que en un moment de
¿Qué fas? Però que m'agafa pel coll. Bueno, va, quieto, ¿eh? Va. Siéntate por ahí. Va. M'agafa pel coll, però. Bueno, y lo que más te podría hacer.